La primera dona a la Lluna no és ciència-ficció. És el que passarà el 2024 quan la NASA torni a la Lluna amb el projecte Artemis. Fa 50 anys l'objectiu era arribar a trepitjar la Lluna i tornar. Aquesta vegada és molt diferent. La Lluna serà una estació, un punt intermedi per arribar a Mart i altres missions de l'espai profund. Per això fan falta canvis, materials més sostenibles, reutilitzables, buscar recursos al destí. Ara t'ho explico tot. La primera fase, la missió Artemis 1, que sortirà el novembre de 2021, és un vol de prova no tripulat del coet SLS i la nau Orió. El coet és el més potent que s'ha construït i permetrà portar molta més càrrega, cosa que farà que les missions puguin ser més llargues i tenir objectius més específics. Orió està dissenyada perquè els astronautes puguin viure fins a 21 dies a l'espai i també s'han millorat els sistemes de tornada a la Terra i aterratge, amb uns paracaigudes que començaran a obrir-se a uns 8.000 metres. Tenia tantes coses a dir, no m'ha donat temps. I encara hem de celebrar que portem 125.000 visualitzacions del canal. Sí, és la bomba. Gràcies. Per cert, aquest vídeo té una segona i una tercera part que només ensenyarem quan arribem a 100 likes o 500 subscriptors. Així que si vols veure la dona a la Lluna, reenvia, comparteix. Sí. Va, vinga, dona't pressa. Gràcies.